La sardina és una de les espècies més importants del Mediterrani, tant des del punt de vista comercial com ecològic. Ara bé, els darrers anys les seves captures no han parat de disminuir i no només agafem menys sardines, sinó que quan les agafem són més petites, tenen menys greix, comencen a reproduir-se abans. Tot això són paràmetres que ens indiquen que es troben en una mala condició, que la població no està bé i que, a més, afecten directament a la seva productivitat. Per tant, a la capacitat que té la sardina d'afrontar la seva explotació. De fet, grans organismes internacionals que es dediquen a la gestió dels recursos pesquers consideren que l'espècie es troba sobreexplotada i indiquen que la seva situació és alarmant. La sardina no només ha d'afrontar la sobreexplotació, sinó que també ha d'afrontar el canvi climàtic. És una espècie que prefereix les aigües fredes i aquest increment continuat de la temperatura de l'aigua del mar està incidint, afectant directament. Si es tractés d'una població atlàntica, simplement el que fa és migrar cap al nord, cap a latituds més elevades on l'aigua és més freda. Però, esclar, la sardina de les nostres costes ja es troba a la zona més freda de la Mediterrània. No pot migrar cap al nord perquè hi ha el continent i es troba com en una mena de cul-de-sac. El que hauria de fer és donar la volta per l'estret de Gibraltar i pujar. Llavors es queden aquí afrontant aquestes condicions que no li són òptimes. El que nosaltres volem analitzar específicament en aquests estudis que estem realitzant a la Universitat de Girona és mirar si la condició de les sardines, és a dir, l'estat de salut dels peixos, afecta a les poblacions i també mirar la vessant genètica, si la variabilitat genètica pot explicar aquest decreixement de les poblacions de les sardines. Per analitzar la condició, quantifiquem el greix als peixos, el sexe i l'estat de desenvolupament gonadal o l'estat de madurez sexual dels peixos, també els paràsits a la cavitat visceral de les sardines i als ous, i a més, quantifiquem els microplàstics que trobem a l'interior dels individus. Això ho fem mitjançant dues aproximacions diferenciades. Una anàlisi que és un monitoritzatge complet al llarg de tot l'any a la costa catalana, molt enfocat a la costa catalana, en dos règims tèrmics, un al sud, un règim tèrmic més calent, i un al nord, un règim tèrmic més fred, i per tant veure si les sardines responen diferencialment, tant la condició com la genètica, veure si responen diferencialment, i un altre, un àmbit més global, amb mostres de tot el Mediterrani, on col·laborem amb científics del llarg de tot el Mediterrani, però també incloem algunes mostres de l'Atlàntic per veure si aquest comportament diferencial o si existeix un comportament diferencial entre l'Atlàntic i el Mediterrani i entre les diferents zones del Mediterrani. Amb aquesta anàlisi complementàries tant de condició, és a dir, estat de salut, com de genètica, tant local com global, intentarem respondre la problemàtica en la pesqueria de les sardines, en les poblacions de les sardines, i amb la idea final d'inferir tant a les polítiques de conservació de l'espècie com també amb les polítiques de gestió de les pesqueries. Aquestes dues polítiques han d'anar encaminades a conservar aquesta espècie tan important en l'ecosistema.